Qui dia passa, any empeny. Un any després de que el sí s'imposés el no al referèndum d'independència, estem immersos en un debat sobre pressupostos autonòmics catalans i espanyols, preparant unes eleccions municipals més i demanant a l'estat espanyol que tingui pietat amb els nostres presos. Continuen apareixent plataformes i entitats per sumar cap al dret a decidir com tantes se n'han fet i desfet en els últims anys. On som, no ho sabem, però qui dia passa, any empeny. I així comencem el debat d'avui amb el Joan Puig, editor de La República. Bon dia. Bona hora. Bona hora. I Sara Sánchez, comunicadora per La República. Bona hora. Hola, bon dia. Bona hora. Bona hora, també. Gràcies d'acompanyar-nos. Joan, ja portem un meset de La República, de la televisió de La República. Sí. Bueno, va ser una experiència que va estar tenint un recorregut i avui en dia cal aprofitar les noves tecnologies i els nous mitjans per fer activisme i seguir fent activisme, perquè dels mitjans oficiosos, oficials o dels grans mitjans de comunicació no podem esperar res. Forma part de l'enemic, això, i per tant forma part de que avui les xarxes socials, els nous productes tenen un espai i com més va més, perquè a més són els que acaben parlant clar de la situació. Sara Sánchez, tu que és la primera vegada que vens, com ho has vist? Així, una petita anàlisi, El naixement, el naixement d'aquest primer mes de la televisió de La República. Doncs jo estic molt contenta. És necessari tenir mitjans que surtin més enllà dels còdics dels partits i dels còdics de l'estatus quo, i l'important és aquesta comunicació directa amb la gent. I llavors a mi m'ha semblat molt interessant. Doncs entrem en matèria. Moltes gràcies, Sara, també pels teus ànims. Entrem en matèria perquè estem en un debat immersos en un debat de pressupostos i ara sembla que estem buscant amb qui aprovar els pressupostos, si amb els comuns, amb el Partit Socialista, si a canvi d'aprovar els pressupostos d'aquí doncs aprovem els d'allà, i sembla que si no aprovem l'independentisme als pressupostos de Madrid vindran tots els mals del món. Bueno, jo crec que hi ha un error de relat aquí. O sigui, barrejar els pressupostos, que en definitiva és el que vol els Podemos i la Colau, barrejar el pressupost de l'estat espanyol, el pressupost de l'Ajuntament de Barcelona i el pressupost de la Generalitat, això no porta enlloc, no va enlloc. Aquí ens hem d'estimar més, o sigui, no pot ser que l'Ada Colau es faci un xantatge i digui: si voleu aprovar els pressupostos de la Generalitat heu d'aprovar els pressupostos de Madrid, que són els que menys, o sigui, els més incomplidors de tota la història. O sigui, la gent no recorda que de cada 4 pressupostos que s'aproven a Madrid, un decau, perquè a Catalunya només es produeixen de les inversions previstes en els pressupostos de l'Estat en els darrers 20 anys, en una sèrie de 20 anys. A l'any que s'acosta més a fer-ho, arriba al 65-70%. O sigui, cada any entre un 25 i un 30% de les inversions que diuen els pressupostos no s'executen. Però això ja no ho comprova ningú. La gent aprova el pressupost, però ningú mira l'execució pressupostària. L'última execució pressupostària que s'ha fet estem al 60 i pico %. Vol dir que ens han robat calés d'una llei orgànica que ens diu que ens han de donar això. I per tant, posar això en el mateix sac és un greu error. Escolti, senyora Colau, si vol el bé del país, si vol que la ciutat de Barcelona tiri endavant, el que ha de fer és aprovar els millors pressupostos que li pot oferir l'actual Generalitat de Catalunya. I per això, i no giri al revés. O sigui, ens estan venint la moto de que si no aprovem els pressupostos de Madrid no hi haurà un augment del salari mínim, cosa que és mentida, com s'ha demostrat amb la llei de les hipoteques, de l'IRP, en què via decret, per tant, ho pot fer perfectament. Ostres, vull dir, no val aquest joc de trileros en el qual ens estan dient que si els pressupostos de l'Estat no serveix per res aprovar-se, fan el que volen. Sara, els acabarem aprovant o no? Perquè ara sembla que no, però tantes coses semblaven que no i han acabat passant. Si ets independentista no s'haurien d'aprovar, perquè nosaltres el que volem és la independència i llavors el que faci el país veí no ens ha d'importar. El que hem de fer és treballar per lo nostre. Si el que volem és anar cap a una república espanyola, doncs llavors ha de fer el que li permetin, el que li deixin i el que li facin. De tota manera, els pressupostos de l'Estat, que deia el Joan, que a veure, aquestes millores es poden fer per decret llei i les altres no les compliran. Brussel·les encara no ha dit que li doni el vistiplau, per tant també està esperant a veure què diem nosaltres. Però, evidentment, també estàvem parlant, el Banc Central Europeu també vol tancar l'aixeta, no comprarà
el dèficit espanyol, i per tant Pedro Sánchez no podrà fer res del tot allò que està dient pels pressupostos. Començaran a pujar els tipus d'interès, començarà la gent a perdre la feina, i per tant això és un problema espanyol. Si som independents, nosaltres hem de treballar per lo nostre. I aquí estic. Treballar per lo nostre, sembla que aquesta setmana el president Puigdemont i el vicepresident Junqueras han començat a parlar després d'un any. Bueno, jo no sé si han començat a parlar, però ja és lamentable que hagin tingut que esperar tant de temps perquè parlin. Això és el primer. O sigui, és imperdonable, és imperdonable. Després el que va passar, després el que va fer la ciutadania trencant-se la cara per fer el referèndum, per jugar-se allà, que resulti que després que arribin al govern i estiguem encara parlant de que ens hem de sentar a parlar, que milloraran les coses. Bueno, el que han de fer és callar, parlar menys i que es posin d'acord i que expliquin a la ciutadania quin és el full de ruta. O sigui, quin és el camí. O sigui, jo ja estic d'acord que la independència no arriba apretant un botó, però ens hem de preparar perquè jo crec que Espanya, la situació internacional, com deia ella i tot, tornarà a haver-hi una finestra d'oportunitat. I el que no pot ser que arribi una finestra d'oportunitat i estiguem la classe dirigent independentista encara pensant si es donen la mà, se saluden o es fan un petó a la boca. Per tant, hòstia, vull dir, preparem-nos perquè passaran coses. És que és evident que, a més, tot avui va molt de pressa. Si demà cau el deute italià, què passa? Si ja en Grècia hi va haver-hi tot el delta baix que hi va haver-hi, Itàlia, l'economia italiana s'hi cau perquè amb els bojos que tenen el govern no accepten el control d'Europa i pot haver-hi una crisi monetària al sud d'Europa que no serà la de Grècia, no serà la de Grècia. Ostres, i nosaltres què fem? Estem preparats? Si veiem que Espanya és un estat fallit, veiem que Espanya, 30 anys de Villarejo, 14 ministres de l'Interior han passat i Villarejo ha continuat. Imagina la putrefactura de l'Estat com està. Jo no sé per què no... O sigui, jo no entenc com fins i tot els catalans que són unionistes volen seguir en aquest estat putrefacte. Sincerament, si tothom parla del Villarejo, la Casa Real... Ostres, tu, aquest estat, això, però a qui agrada? Qui és que vol estar aquí? Només l'establishment que segueix vivint i xupant dels negocis i de vida aquesta història. Però jo, aquest país, hòstia, aquest estat espanyol no té cap mena de futur del modo que està. Per tant, hòstia, marxem quan abans, qualsevol cosa serà millor. Sara. A mi m'és igual que es parlin o que no es parlin. Si s'avenen o no s'avenen. Són dos líders de dos partits completament diferents que es van ajuntar per fer una independència i no la van fer. Per tant, a mi l'únic que m'interessa no és el que van fer, ni què van parlar, ni aquells dies i aquelles hores, i tot m'és exactament igual. A mi el que m'interessa és que pactin anar junts per acabar de fer la independència. Si el que han de fer és fer un govern, fer unes autonomies, fer una d'això, ja és igual que vagin junts, que es parlin, que s'enviïn cartes d'amor, això m'és igual. Jo l'únic que vull és la unitat per aconseguir allò que volem i contra abans millor. I creus que realment en privat estan parlant d'aquestes qüestions? Jo crec que no estan parlant. Jo crec que no estan parlant en privat, però no per ells sols, que ells ja són... No tenen res en comú, sinó amb l'entorn que tenen. L'entorn ja fa propiciar que això no passi, perquè hi ha dues maneres de pensar, entre els partits també entre ells mateixos els partits també hi ha dues maneres de pensar, i per tant aquí hi ha un revolutum que jo crec que l'únic que hem de fer-ho, i els únics que ho podem fer som la gent. La gent que vam tirar endavant tot això som les mateixes que hem de tirar endavant ara. Llavors, ha de ser el fi, lo important, no com arribem. És igual, a mi m'és igual, si es parlen o si no es parlen. M'és exactament igual. El que vull és que s'ajuntin per aconseguir allò. I si no, que pleguin. La Casa de la República és un bon instrument. Bueno, el Consell de la República. Pot ser un bon instrument, però el que passa és que no tots els dos partits estan d'acord en com fer-ho, perquè un és el líder del partit i l'altre és el segon. Es va fer la publicitat al Palau de la Generalitat l'altre dia, però no se li donava la publicitat, com amb altres coses que ara fa 2 dies s'han començat, que en parlarem, s'han començat i se li ha donat molt de bombo a tots els mitjans, tothom, bum, apunteu-vos, el Consell separat, i llavors qui no té interès, perquè jo no em crec que això del Consell de la República es parés només perquè hi havia la detenció d'Alemanya, perquè es podien haver anat fent feina. Bueno, perquè no hi havia un acord entre Esquerra i el PDeCAT, I és ara?
Bueno, es va fer un pas endavant, es va pactar, però jo no sé si hi ha un interès gran en què tireix endavant. A canvi de no anar a eleccions? Quan sabem, no ho sé si és per això, però sí que es va desencallar. El problema és que fer una cosa que la qual no, després no te l'acabes caient, i quan sabem que la victòria vindrà per guanyar Europa. O sigui, necessitem un lobby independentista que marqui permanentment el Cristo a Europa i que marqui una Europa que hi ha un problema que es diu català, el problema català. I això només es pot fer des de la independència econòmica i de les lleis espanyoles. I està clar que qualsevol ens aquí a l'estat espanyol, el dia que faci masses coses, en un moment l'anulen. Sigui assemblea, sigui òmnium i sigui històries. Necessitem tindre-ho a fora. Una gran fundació a fora que faci lobby de pressió. Et diré més. Jo no d'això. El lobby jueu és el que ha fet possible que Israel seguís existint. Israel no existiria sense el seu lobby, perquè està envoltat de tot això. Això s'ho haguessin encarregat. Per què? Pues perquè ha rebut diners, acords polítics i defensa política del fet, i clar, el cas català l'han de mamar cada dia les cancelleries europees i els grans estats del món. I el que no val és dir que tenim prejudicis. Escolti, si s'ha de parlar amb el Putin, es parla amb el Putin. I si s'ha de parlar amb l'estat d'Israel, es parla amb l'estat d'Israel. Perquè en política exterior tothom fa el que vol i les contradiccions les tenen, però fan la feina que fan. I aquí això de la Casa de la República hauria de ser, jo diria que hauria d'anar més. Hauria d'estar preparat per el que pugui passar quan hi hagi el següent xoc aquí. Bueno, és una part de les tres potes, no? I què passa? Igualment que l'autonomia. Aquí era un govern per la resistència i està sent un govern resistent. Jo crec que és molt diferent una cosa de l'altra, que era anar entomant a l'Estat, anar posant-lo en contradicció i hem acabat resistint. Ha deixat de ser una resistència per resistir. Per tant... 25.000 inscrits és molt o és poc? És poc. És poc, però a més a més s'ha liat perquè això és separat, perquè a més es fa aquesta plataforma que des d'Òmnium, que a mi em sembla molt correcta, o pot ser molt correcta, però clar, això vol dir que no hi ha. Com pots llançar la Casa de la República al cap de 2 dies, llançar a la plataforma som el 80%. O sigui, la gent ja es perd, ja no sap ni on està. I la crida fa 2 dies, també. Jo m'he inscrit i ara no sé com esborrar-me. Així de clar t'ho dic, perquè... De la plataforma del Som 80 o de la... Sí, de la plataforma Som 80, perquè jo sóc bona de mena. Sí, clar, i molta gent... Jo sempre vull ajudar, i molta gent... però quan el que fan és dirigir-me cap al contrari que jo vull, o que crec que la majoria volem... Jo he quedat sorprès de que, molt bé, som al 80, però ara què ve fer això? A què ve fer això? És que, clar... Però, a més a més, blanquegem coses que no són així. O sigui, si algú s'apunta aquí, ni que sigui per democràcia, el que no pot fer després és massacrar el govern perquè no aprova els pressupostos de Madrid. I els mateixos que estan allà després diuen l'altre. Per tant, jo crec que, hòstia, la gent s'hi perd en tantes històries d'aquí, de tot, no? Vull dir, avui m'ha fet gràcia, mira, en vez de fer amic de Som 80, el 80% he vist que a Twitter algú havia fet Som el 90%. I mira, m'ha fet gràcia, tu com a mínim m'ha alegrat la vida, que jo soc del 90, no del 80, jo soc del 90%. No, jo del 90% que va guanyar, o sigui, de 6 que va haver el referèndum de l'1 d'octubre. És que jo vaig apuntar i no paro, tinc al cap com esborrar-me, perquè hem deixat de parlar d'independència per parlar de la república i no només parlar, és que ho estem fent. Jo no vull salvar Espanya. Jo vull que em deixi lliure i que ell, doncs... Perquè això és una relació com amb el tractament, no? És com si ara Espanya digués... Jo tinc una casa amb un maltractador i em venen les institucions que m'han de treure d'aquella casa i em diuen, mira, sí, però com que encara no pots marxar i tens 2 nens a casa, encara que l'home et pegui, que cap de setmana et violi, però l'has d'alimentar aquest senyor. I els nens els has de tenir cura. I això és el mateix. Tu m'has d'ajudar a marxar d'aquí. I aquest senyor, si es vol regenerar, aquesta Espanya es vol regenerar, ja ho farà. Però si té la víctima dintre de casa, no ho farà mai. No ho farà mai. I sembla que no vol. Xavier Climent, bona hora. Hola, bona. Gràcies d'acompanyar-nos. Bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Bé. Estem aquí debatent sobre els 25.000 del Consell per la República. Jo sóc un dels inscrits, sí. Un dels 25.000. Sí, un dels 25.000. A veure, jo crec que tot el que sigui treballar per la República és bo. I més en la situació en què estem, no? En la situació de, bueno, com deia ell ara, maltractament. És que justament és això el que estem patint, un maltractament. Però hi ha un afegit molt greu, o sigui,
pot arribar un dia que l'estat espanyol faci com aquests homes que diuen si no eres mídia no seràs de nadie. I això és un fet molt, molt difícil. Jo em vaig inscriure de seguida que va sortir perquè crec en el Puigdemont. És dels pocs polítics que crec, perquè no crec fins i tot que sigui ben bé polític. A mi em va dir una senyora a la CUP, algú important, que el Puigdemont és de la CUP i encara no ho sap. Textualment. Per tant, a mi m'ofereix moltes garanties. A més, jo vaig parlar amb ell cara a cara, en el Jo Pregunto, quan vam fer el càsting de TV3, i em va dir una cosa, bueno, jo li vaig dir, escolta, tira endavant, encara que hi hagin moltes coses, molts impediments interns i externs, no? I ell va dir, sí, perquè jo tinc ganes d'acabar amb això, perquè el que realment vull fer és anar a Girona a retirar-me amb la meva família. I no viure, o sigui, no estar amb la política, sinó justament deixar-ho tot enllestit i retirar-me. Però què ha passat perquè només hi hagi 25.000 inscrits? Què ha passat? Doncs que val 10 euros. Quan vol Principalment val 10 euros. Quan vol 1 milió d'inscrits. I la publicitat? Un cop es va fer el Palau de la Generalitat, els diaris i tots, tothom ha callat. Jo tinc la sensació que hi ha hagut allò que en diuen una parada de burro, perquè s'arriba aquí, ja no se'n parla, i a sobre jo ho trobo inconcebible. Però els mitjans tampoc estan donant... Però ho trobo inconcebible que al cap de dos... I això dels 180 està tothom retuitejant. Per què surt això dels 180 ara? No podia esperar, ara ve d'una setmana, ve de 2 15 dies... Però els mitjans també ho estan publicitant, i l'altre ho han parat. Per què ho han parat? Perquè això és una via, aquesta famosa via de dir que hem d'ampliar la base i que no sé què i no sé quantos, això al final és l'error i la història ho demostra. El que ve també van decidir esperar per ampliar la base. La gent està molt desenganyada dels polítics. Perquè no saben anar junts. A veure, no estem en una situació normal, estem en una situació excepcional. I tothom ho entén, menys els polítics. I els partits polítics no ho entenen. El Puigdemont està fora i des de fora pot fer moltes més coses i una manera de financiar i potser financiar una hisenda catalana a través d'una criptomoneda o qualsevol cosa d'aquestes és a través del Consell de la República. Fins i tot la Beata Alegón va haver d'explicar les diferències entre el Consell Assessor, que ja en forma part, clar, és que també un altre. Clar, la gent, si no li expliques les coses, no ho sap, i més la gent gran. Però a vegades també has d'agafar el sentit comú. Jo sempre vaig allà on va... O sigui, ara mateix, la direcció és que Espanya i Catalunya, per una... No sé qui està fent aquest camí, estan cap a una cosa com una conciliació, una pau i amor i un d'això. I tothom va contra unes determinades persones i unes determinades coses. Pues jo vaig cap allà, per sentit comú. O sigui, jo vaig sempre a la contra. Però nosaltres, la primera pregunta que ens hauríem de fer és, ens sentim república o no? Jo sí, jo he desconnectat. Jo em sento república. Jo el primer que vaig fer quan el meu Parlament va declarar la República Catalana és treure l'estelada i deixar la bandera catalana. Vull dir, posar-la. Per què? Perquè jo em sento república. A mi no em fa falta un paper que em digui que sóc una república. Evidentment, internacionalment, sí que és diferent. Però sentir-me, me'n sento. I més, quan vaig anar a Brussel·les i vaig veure tota la gent que hi havia allà a Brussel·les, que era més de 100.000 persones, gairebé segur, i quan la meva filla petita, de 7 anys, em diu «Papa, hi ha la diferència entre Terrassa i Brussel·les». I jo dic «Ah, sí? Dic, quina?» Diu que aquí parlen més el català. Clar, vaig dir és que Catalunya no és una terra, no és un territori, és la gent, és la seva gent. O sigui, allà, a Brussel·les, tot i que era molt lluny, em sentia com a casa. Per què? Perquè érem la gent que m'agrada estar i que vull estar. Però per això que cal que hi hagi una direcció política, col·legiada... No, calen líders. Cal un lideratge, tota revolució necessita uns lideratges. I això que la revolució la fa el poble, la farà el poble, però hi ha d'haver un lideratge. Però els lideratges actuals o uns de nous? Bueno, jo crec que anem pel camí de que si això no s'espavilen, jo crec que la gent... Jo m'he presentat per primàries. Per candidat a Terrassa, ho tinc claríssim. No va anar. Claríssim. Per què? Perquè crec que és el moment que la gent hagi... Jo no vull ser alcalde ni d'això d'una autonomia. M'agradaria ser-ho del meu municipi, però com a república, mai com a autonomia. Però crec que si guanyem els màxims municipis com a república, tindrem la legitimitat de dir, senyors, això és una república. Terrassa té 200.000 habitants, és de les més. Sabadell també té moltíssims. Si guanyem a Barcelona, Sabadell, Terrassa i altres municipis, és molt difícil a Badia i Barberà, però també s'hi ha d'anar a provar-ho. Nosaltres no hem guanyat independentistes pactant, rebaixant, acoclant, dividint-nos. Ho hem fet al contrari. Quan hem anat junts, quan hem anat decidits, i la gent s'ha acoplat. Jo no vull
anar darrere els comuns perquè m'ajudin a fer una república espanyola. Però el perfil comuns ens interessa. No, jo vull que els comuns vinguin amb nosaltres perquè veuen que Espanya, si no ens n'anem, no els reformarà. Però els comuns no ho faran mai perquè, com va dir llavors, un polític... Però hem d'arribar a la gent, a la gent que són dels comuns. A la gent s'arriba d'una altra manera. La gent va sortir el dia 3. Ens estem dirigint a les classes dirigents. A la gent dels barris, pel camí que anem a fent, se'ls emportarà l'extrema dreta. Exacte. Què és el que passarà a Barcelona amb el Manel Valls? Jo m'he fet candidat justament perquè vull anar als barris de Terrassa. Mira, jo he estat voluntari moltes vegades a les eleccions, al 9-N i tot això. I he vist com Ciutadans arrasa Terrassa. Però amb gent que tu els mires i tu parles amb ells una mica i dius... és que tu no ets de Ciutadans. Tu no ets de Ciutadans. Tu pots ser socialista, pots ser d'esquerres. Però això ja va passar, això ja ho sabem. Perquè ja va passar. Què hem d'anar? Doncs hem d'anar als barris. Va passar a França amb Le Pen. Le Pen on te creix. Els barris comunistes doncs anem a explicar què és la república que volem. El Partit Comunista va estar a punt de fer el sorpasso. La gent més pobra, la gent que no té feina, la gent que no té... Doncs expliquem què és el projecte república. La raça. I aquests són els que votaran a Ciutadans. És incongruent. Però perquè estem donant temps... aquestes coses? Estem donant temps. En els últims mesos, en els últims anys, no ens hem acostat als barris, i jo t'ho dic perquè sóc activista de Badia Barberà, durant 5-6 anys he anat amb Súmate, amb Assemblea, com jo sol, amb diferents persones, a explicar... I anem com alma caritativa. Com alma en pena, sí. No, anem a explicar la república. Jo quan els dic, mireu, nosaltres tenim un projecte que volem, això, diu, ostres, això potser m'interessa. Llavors, el que no podem anar és a convèncer, això és un error. Joan. Quan anem a convèncer... El 3 d'octubre ningú havia explicat res, Van veure les hòsties i va sortir tothom al carrer. Joan i Sara. No és qüestió de convèncer. El que els he de dir que la proclamació de la República Catalana, Espanya fotrà la revolta. Llavors Espanya viurà. Tu no pots anar amb una persona que se sent espanyola, que estima el seu país, que és Espanya, a dir-li que ara farem bondat i serem... parlem una mica menys de català. No, estem fent això. Ho estem. Anem fent... No, tu has d'explicar el projecte república. Estem explicant que el català ja no serà un problema a la república. Estem dient tonteries d'aquest estil i això ens diuen, aquests ens estan enredant. Això és l'engany. Però què és la república? Jo vull que vingui i digui, vostès són catalans, defensant la seva llengua és la catalana, faran la república i després ja pactarem amb Espanya i ajudarem a Espanya. Però què és ser català? No, el problema no és ser català, ser català no. Ser català, mira el que està passant. Per tu què és ser català? Mira el que està passant. Perquè la majoria venim... Es filtra aquest document de la normalització lingüística i no es parla del tamazic. Es parla que hem de potenciar l'àrab. Però si els immigrants que venen aquí del nord d'Àfrica no parlen àrab, parlen tamazic, i resulta que anem a posar allà, això vol dir que estem... Perquè estem fotent la moto, estem venent la moto de que baixarem el nacionalisme perquè hem convertit... No, això no. Ho estem fent. Però és que no hem d'anar per aquí. La república és drets humans. La república són drets humans. Prometent més hores de castellà a les escoles aconseguirem nous independentistes, que em sembla que és una mica la pregunta del... No, és que no es tracta d'això. Jo vaig anar a l'escola i vaig estudiar un any de català. I he de dir que jo vaig descuidar l'idioma del meu país. El meu dit més català, però a casa parlàvem en castellà, em coneixen castellà. Ara jo m'obligo a parlar en català perquè no em dóna la gana. Perquè arriba un moment que tu dius, bueno, jo no vull deixar de ser... Jo ara faré una pregunta que és una pregunta tabú, que no hi ha manera que me l'expliquin. A veure. Digues. Què faran els nostres presos polítics empresonats en el judici? Parlaran en català? O no parlem en català perquè així ens trataran millor? Parlant en castellà. Parlant en castellà. Per què parlant en castellà? Primer insult. Perquè vol que els entenguin. No. Hi ha traducció simultània. Els traductors tu els vas sentir l'altre cop. No. Eren horrorosos. És problema d'ells, no nostre. Exacte, pots anul·lar el judici per error dels seus traductors. Són líders catalans independentistes, perquè hem de parlar en castellà. Com els líders catalans independentistes que estan a la presó vagin al judici i el facin en espanyol, aquest judici no es polititza. Quina millor manera de polititzar el judici i per demostrar al món que som una colònia d'Espanya és anar al judici, que hi haurà totes les terres espanyoles i s'hauran d'empassar els traductors. I si ho fan malament, s'impugna el judici. Com podem demanar després a la gent que vagi a la justícia amb un judici particular i ara parla en català, tu? I els meus líders, que no poden parlar en català, i aquesta pregunta l'estem intentant fer que ens la responguin, i l'altre dia vam fer un reportatge sobre juristes per la independència que van garantir que tenen tot el seu dret, que està garantit el seu dret, i van posar un exemple. 2 joves gironins van ser jutjats a l'Audiència Nacional, el jutge
els hi va prohibir parlar en català i els hi van anul·lar el judici. Si els traductors són dolents, motiu més per anul·lar el judici. Però si fem l'error, per caure més simpàtics, jo crec que ja ho hem vist, escenes similars. Simpatia seria demanar l'indult. No, direm que per caure més simpàtics... I l'indult no el volen demanar de cap de les maneres. Per explicar més clar el judici, ho farem en espanyol. Serà una vergonya, perquè el judici llavors ja no serà polític. Serà un judici més a les Espanyes. Més carques o més d'això. Quan tu parles d'eixamplar la base... No, jo no parlo d'eixamplar la base. Eixamplar la base... Jo parlo d'explicar la república. Que hem d'explicar. És com una parella, quan tu has de deixar de les teves coses perquè ell t'estimi més. A vegades, sí. Jo no ho veig així. Nosaltres aquí, sí, perquè quan hem avançat més, quan ha sigut? Quan hem tirat endavant? No, és que nosaltres hem de tirar endavant. No, però és que ara nosaltres hem frenat però i hem a Terrassa decidit... hi ha barris que no et posaven TV3 ni en pintura. I a Badia Barberà hi ha barris que no tenen sintonitzat TV3 ni en pintura. Però això és una feina municipal. Ara comencen a sintonitzar. Jo parlo del govern. No. El govern no pot estar dient cada dia que hem d'anar... Però és que la república es guanya als barris i al carrer. No es guanya als despatxos. Però una cosa és el missatge del govern. Una cosa és anar tirant i anar explicant la feina que es fa i l'altra cosa... Però no és parlar d'independència. Anar a prometre però no és parlar d'independència. Tu Mm. només has d'explicar i has de dir, mira, escolti, els rics són més rics i els pobres són cada cop més pobres. Sap per què? Perquè els drets humans a la Constitució espanyola no s'estan respectant. Perquè l'articulat que hi ha, que vostè, sent espanyol, jo no li trec el seu sentiment a ser espanyol. Jo li vull explicar per què jo vull una república. No li vull obligar que vostè sigui una república. Jo li dic que vostè, amb Espanya, aquests drets no estan protegits. El dret de la vivenda, per exemple, és un dret que es basa en l'essencialitat. Què vol dir això? Que tot ve depenent de la llei que facin els polítics. Però, Xavier, tot això és feina municipal, feina de la gent, és feina del carrer. Jo t'estic parlant del govern. El Parlament ahir s'estan enfotent del president del Parlament tot el dia. Tu ves al Congreso de los Diputados? Quan surt aquella diu, que le he dicho que se calle, si no la calle. Allà el president Torrent, per què em demana la paraula, per què em demana... I el Carrizosa fent el pallasso, rient-se. Això és el que no s'ha de consentir. El Carrizosa a Madrid estaria expulsat del Congrés dels Diputats. El govern ha de fer la seva feina. Sense Catalunya no tindria cap pes a Madrid. Segurament és el que busquem. Però el govern ha de fer un discurs de govern, de resistència. Però tu quin parlament t'agrada més? El Parlament del Madrid o el d'aquí? No, parlem del discurs. Una cosa és parlar amb municipals i eixamplar i parlar amb la gent i que posin TV3. Però és que és la feina dels polítics, això. I l'altra cosa és el discurs del govern. El govern ha de fer la seva feina, que no és aquesta. I estem acabant suplicant, demanant... Canviem de tema perquè aquest cap de setmana torna a la Jusapol. Jusapol es diu, és Jusapol, no? I estem en ple debat, a Twitter, a les xarxes, a tot arreu, de què hem de fer. Si hem d'anar a manifestar-nos o hem d'anar a manifestar-nos. De moment el conseller d'Interior, Miquel Buch, ha demanat que fem un Tortosa, però també hi ha gent que demana fer un Alsàsua, no? Que és aquesta protesta, i les campanes i tot. Jo si vaig aniria a cantar i amb música i tot, però jo posar-me allà davant amb les pintures i tot, sabent com tenim aquest govern i com tenim aquests Mossos, que no poden fer res, perquè dintre hi ha una quantitat important de constitucionalistes i unionistes i tot això. Jo per anar a que... que et peguin. Perquè m'estomin els propis i quedar en ridícul davant d'Europa... I perquè ens barallem entre nosaltres. Doncs no. O ho fem bé, però és que tampoc no es pot estar manifestant cada dia per una cosa. Jo ho entenc que tenim presos, però són hostatges. I amb la manifestació és el mateix. Vull dir, jo prefereixo que es quedin a la Via Laietana com l'altre dia, que era, lo important no era el nostre. Era que al final allò van acabar 2.000 caminant i el Manolo Escobar amb el Viva Espanya, la dona aquella amb la bandera vestida, que allò quedava molt maco i vam espatllar perquè la notícia érem nosaltres i no ell. Jo estic d'acord que veiem com la reflexió que fa, jo crec que el que hauríem de fer és donar-ho en directe. Donar en directe a l'espectacle. Clar. I convertir-ho en un espectacle. I passar-ho als barris. I nosaltres fem una gincama a la Diagonal. I filmar les creus gamades, l'extrema dreta que s'apuntarà, que hi ha un dit que diu, el millor despreci és no fer pressi, oi que sí? Sí, però ja saben quin dirà davant a posar-se. Oi que abans del futbol sortia la gent
Sortien els que interrompien el partit, els enfocaven i llavors tenien tot el focus d'atenció i quan ja no enfoquen, ara ja no ni t'enteres. El feixisme s'ha de defensar al Parlament. No quatre al carrer. El Parlament és el que ha de posar una llei de que no pot haver-hi l'altre al carrer que ens vindran des de fora. Ara diré, us imagineu que hagués passat que aquest que han detingut que volia matar el Pedro Sánchez tingués una bandera estelada a casa seu? Això ja ho sabem. Però ha passat ara que aquest és un de l'extrema dreta, de Ciutadans i Partit Popular, de l'Ulster que vol exhibir, que cada dia està fent el discurs de l'Ulster i un dia acabarà passant que vol fer Ciutadans. Però per què dius que acabarà passant? Bueno, perquè cada dia van insistint, van provocant... Doncs nosaltres no caiguem en provocacions i anem per feina. Jo no controlo tota la gent, jo no controlo tota la gent. Els hauríem de controlar. I per què no diem que aquest senyor que ha sortit avui amb el rifle que volia matar el Pedro Sánchez és un producte de l'extrema dreta de Ciutadans i el PP? Bueno, això ho han de fer els mitjans. Bueno, per què no ho dieu, això? Però no estàs veient la tendència a tota Europa i a tot el món, que tot va cap a l'extrema dreta, que l'única resistència que hi ha és la República Catalana. Quan surt el senyor Jordi Cañas d'anar de la pluralitat a les televisions públiques d'aquest país, insulta, menteix i atia la violència, la provocació, perquè hi hagi algú que el piqui, perquè aquest senyor sigui important, perquè si això és pluralitat, això no és pluralitat. Aquest senyor hauria de tirar les coses prohibides, i sí, ho dic jo, prohibides, jo no el deixo entrar, perquè aquest senyor l'únic que fa és atiar la violència. I el que busca és atiar la violència. I el discurs que fan les Arrimadas i Carrizoses és atiar la violència. Però perquè és l'únic que tenen. Això fa independentistes. No, encara no en fan prou. Estem ja al final del debat. Xavier Climent, un últim missatge positiu, que m'agrada acabar així els debats que fem. Positiu? Optimista. Amb què comptem? On hem de centrar l'atenció? Jo vaig dir fa molt temps que hi havia una manera de poder fer la república sense tants problemes. La manera era investint el Puigdemont a distància. En el moment que vam tenir l'oportunitat, haurien d'haver investit el Puigdemont a distància i ell, com a president de la República Catalana, podia haver demanat un referèndum a Europa, no a Espanya, com a subjecte polític, de dir, mira, jo sóc president de Catalunya, sóc el president de la República Catalana que va declarar el meu Parlament i vull fer un referèndum per preguntar a la gent de Catalunya si vol continuar sent una república o vol ser una autonomia d'Espanya. Només fent això, ja no podrien haver dit que no era demòcrata. No hi havia prou amb això. Bueno, s'havia de provar. La jugada era programar... Per què no van fer la jugada era programar el president i que ell vingués aquí. A veure què passa. Bueno, però com a president, no com a candidat. Bueno, com a president. A veure, tothom sabia que era com a president. Ningú va ser tan tonto de pensar que vindria aquí i després l'investirien. Havia de venir com a president. Aquesta era la jugada. Positiu, ara. Doncs que la independència som la gent. I anirem apretant a qui no ens convingui i ho tirarem endavant. Jo afegiré que Espanya sempre lo afina. Ho afina molt bé. El teu missatge positiu és que Espanya ho afina. Espanya és la gran esperança. És la gran esperança que Espanya forci que la classe política i les grans entitats del país es fotin d'acord. I ho farà, mejor? No és cuanto peor mejor, és que Espanya no té sortida. I Espanya ha de rebentar. I per tant, Espanya ens ho ha d'afinar. I no té cap possibilitat. Fixa't que no hi ha cap oferta. Ni una oferta autonomista allà sobre la taula. Tenim la ministra Calvo, la vicepresidenta Calvo, que ja ens fa la feina. Però és perquè ens necessiten i no ens estimen. Clar. Moltes gràcies a tots tres, Joan Puig, Xavier Climent i Sara Sánchez. I a vosaltres, doncs, no us perdeu les properes entrevistes a la Televisió de la República.